El teatre ha constituït una de les fonts d'ingressos importants per a l'entitat després de les quotes dels socis. Heu estat convocats, més ben dit, us he cridat i llavors et giraves. Amb el centre sempre hi va associat el nom del teatre. En l'actualitat hi ha 3 grups, l'infantil, el juvenil i el sènior. Els petits ens deleiten en diades festives infantils com el repartiment de premis del concurs de pessebres. Els grans, almenys 2 cops l'any, per Sant Josep, patró de l'entitat, i per Sant Martí, patró d'Arenys de Munt. Senyors consellers, la finalitat d'aquest Consell té per objecte... Què significa? Home, molt. És un art i s'ha fet tota la vida. Hi ha passat molta gent fent teatre aquí al centre, tothom en té records. Quasi tot el poble en té records de l'època que ha passat fent teatre aquí al centre. I a més, els que s'han fet de teatre, els que n'hem fet, hi ha hagut molta convivència amb els altres. Hi ha hagut els seus problemes, però ha creat molta convivència aquí al centre. M'ha anat molt bé a mi, el teatre. Una de les satisfaccions que em dona molt, a mi, ara fer-ne, ara que no em faig, que em faig fer, diguem-ho així, o intento fer-ne fer, és que sembla que crees alguna cosa, fas alguna cosa. Allò de que amb un actor determinat li vols inculcar allò que tu penses i allò que tu vols fer, i com veus que ho aconsegueixes, et dona molta satisfacció. Per Nadal, la cita ineludible són els Pastorets, on hi participa moltes seccions. Es mobilitza molta gent, ja que la representació és llarga i complexa. Jo t'esperava. Eres dintre de Montsert i jo et cercava per la terra i pels aires. M'agrada quan parles tu, quan em dius... Cosa força del món. A les obres de teatre, la mobilització de col·laboradors és impressionant. Tècnics de llum, de maquillatge, de so i la tramoia, que fa la feina més estressant però alhora amena entre actes, a tota velocitat. D'aquí una estona obrim el taló i ja ho podem obrir i deixar-ho a punt, però ara encara no. Vale. Molt bé, ara foteu aquesta canya que pinteu i... Tramoia la considerem una secció, sí, perquè realment és l'equip a l'ombra, no? Que ningú el veu mai, però és importantíssim. També és un equip que, clar, tu veus el teatre, ho veus tot muntat, però no saps la feina que hi ha al darrere, ni abans ni després. Llavors, realment és com si fos una secció, també, sí. La campaneta marxa.